doncs que participeu, que animeu a tothom. I aquestes són imatges de l'exposició Sant Antoni Abat i els Tres Tombs, que acull aquests dies l'espai La Sala de Vilanova i la Geltrú. És una mostra emmarcada en el projecte de la Casa de la Festa i que en aquesta ocasió han preparat Paquita Roig i Xavier Orriols. L'exposició serveix per explicar per què els Tres Tombs són com els coneixem avui en dia, però també quina ha estat la seva evolució als darrers segles, des d'uns inicis com una festa major per celebrar Sant Antoni, com es converteix en una festa més gremial i com en les últimes dècades han tornat els elements de festa major i els balls populars. Una festa que sempre gira al voltant de Sant Antoni. Hi ha l'església de Sant Antoni, que és un santuari antonià del segle XII o XIII, no sap ben bé, però ja era una església romànica, però es converteix en una església gòtica, finalment fan el gran temple actual, però ara és el més gran del bisbat de Sant Feliu de Llobregat, seguit del segon, que és Montserrat, el monestir, l'església del monestir. Però aleshores aquest santuari antonià ha fet doncs, que els Tres Tombs van néixer, que eren voltes sagrades d'entrada al santuari de Sant Antoni. Després es converteixen en curses. La festa religiosa sempre es torna folclòrica, i es torna, en aquest cas la competició també és una de les característiques de la festa. Feien carreres amb els cavalls, deien que el que guanyava la carrera feia de banderer l'any següent, deien. És molt important que hi hagin exposicions, especialment en aquests moments i sobretot en aquesta festa major d'hivern, que li dona sentit en aquest concepte de festa major d'hivern que ha nascut ja fa molts anys al voltant de la festivitat de Sant Antoni i dels Tres Tombs. Gràcies a la Casa de la Festa i sobretot gràcies al Xavi Orriols i a la Paquita Roig, que són els comissaris d'aquesta exposició, podem saber una miqueta més com és que Vilanova té advocació i per patró Sant Antoni Abat.